Besalú hagi designat aquesta plaça tan magnífica per col·locar-hi aquest monument em sembla importantíssim. Em sembla importantíssim perquè Besalú precisament farà el que jo vull, el que jo pretenc amb aquesta obra, que és fer d'amplificador, difondre l'escultura, difondre la projecció, difondre la història i la personalitat d'un home, Lluís Companys, que és un dels nostres herois. Un se sent reconfortat de veure que no s'està sol, i que no s'està sol per moltes raons essencials, però que tenen a veure amb aquest tarannà tan català, tan gironí i tan garrotxí. Un tarannà de lluita, de perseverança, de creure en els ideals i de creure en la història. I avui homenatgem el president Companys d'una manera senzilla però emotiva, d'una manera de record, d'una manera que ens transporta moltes dècades enrere i que ens situa en un escenari de confrontació en el seu moment que no ha parat, malauradament no ha parat. Evidentment, si es tractava d'homenatjar el president Companys, evidentment si es tractava de Besalú i evidentment si es tractava del temps que ens toca viure, jo havia de ser aquí. Per l'amistat, sens dubte, però sobretot pel càrrec. Perquè actes com aquest, record del president Companys, un record perenne, un record que commou per la plasticitat i l'expressivitat de l'obra, naturalment per tota aquesta narrativa que l'artista li ha sabut donar, triant un text precís, cal que el president de la Generalitat hi sigui, hi correspongui i ho agraeixi. Deixeu-m'ho dir, a més, un punt d'emoció pels moments que estem vivint i per les paraules que també ens acaba de recordar la Duaita, aquesta selecció encertada de textos en els quals crec que cadascú de nosaltres s'hi ha pogut sentir identificat. El 15 d'octubre farà 77 anys que l'Estat espanyol, usant la legislació vigent, va executar el president Companys. Després d'una detenció de la Gestapo alemanya a París i de la reclamació de les autoritats espanyoles, oficials, d'acord amb la legislació vigent d'aleshores, que va conduir un Consell de Guerra farsa, com tants i tants altres que hi va haver-hi en aquell temps, que van conduir, com sabeu, a la sentència de mort i a l'execució sumaríssima. En 77 anys no hem aconseguit que aquella farsa s'anul·lés. No hem aconseguit que cap govern espanyol assumís ja no la responsabilitat sinó la dignitat d'anul·lar aquells judicis i aquella sentència. I amb ell, naturalment, tants altres que es van produir en aquell moment. I tanmateix, tot i que estava escrit, perquè era el desig dels que van executar el president Companys que s'esborrés de la memòria i de la història oficial i del record col·lectiu d'aquest país el nom de Lluís Companys pel que va representar, i tanmateix, gràcies a la gent, sobretot, a les institucions pròpies de Catalunya, al Parlament de Catalunya, avui Besalú s'afegeix a tants i tants i tants altres municipis de Catalunya que dediquen un espai, un record a l'espai públic al president Companys.